Avui us explicaré un conte. Aquest conte és La Santa Espina. Aquesta història fa molt de temps que ningú l'ha escoltat. Va estar prohibida. Un desertor! Germans i germans! Crec que ja tenim el que buscàvem! Sí, et farem rei i obeiràs totes les nostres ordres! Vull que aneu, obriu les portes i allà regni en companyia de la cort de Bracandària, signat el rei Jaume II. Senyor! Que no em van sortir del castell! Què és això? És la Santa Espina. Llença-ho! No són ximpleries! Vols veure com empunyo l'espasa? Que li tallin el cap. Jo crec que el que necessiteu és una dona.